Els castellers de Berga van actuar diumenge a Barcelona. No estaven sols, també van actuar amb dues colles històriques, com són els Castellers de Barcelona i els Minyons de Terrassa. Els de Terrassa van descarregar el seu 2-8 en folre més matiner de la seva història. Els Castellers de Barcelona, 3-4-8, i els Castellers de Berga van descarregar el 3-4-7, sumant així 4 castells de 7 en dues actuacions del poc que es porta de temporada. Davant un nombrós públic, els de la camisa blava van completar una actuació amb dos pilars, de 4, el 4-7, el 3-7, el 5-6 i dos pilars de 4 més per tancar la jornada. Segons expliquen, molt bones sensacions en aquesta arrencada de la temporada i amb la mirada posada ja el dia 1 de maig per la Fira de Berga.